dibuixem un núvol del mateix tamany, però aquest cop el dibuixarem d'escorç. Dibuixarem el cercle també igualment i en vez de fer la meitat farem corbat i decantat cap a un cantó. També dibuixaré la línia dels ulls. Aquí un ull i aquí l'altre. Aquí dibuixaríem el nas amb escorç. Dibuixarem els ulls, que estan mirant cap a l'esquerra. Les celles també, que donen la forma que convergeixen cap al nas i se'n van cap amunt com si estigués enfadat. Farem les galtes una mica i farem la boca d'enfadat al revés de la corba al revés de la que estava rient. Una mica el que és la mandíbula i l'orella, patilla, i li podem fer un cabell clàssic. Pentinat cap a l'esquerra. I tindríem el de front, el d'escorç enfadat